Bé, molt bon vespre a tothom, veïns i veïnes de Sant Julià de Vilatorta. Ens acompanya gent de Sant Julià de Vilatorta i també d'altres llocs. I, per exemple, també la gerent de l'empresa d'aigües d'Osona, la Gemma Rom, que és de Sant Julià, però que recentment doncs, ha ocupat el càrrec de gerent de l'empresa d'aigües d'Osona, l'empresa d'aigua en alta, perquè veieu que tot el tema de l'aigua, moltes vegades, o sigui, amb l'aigua cada dia ens hi relacionem, tots necessitem aigua, les nostres cases fem ús de l'aigua i moltes vegades no sabem tot el que hi ha a darrere d'aquest bé tan preuat i per tant avui és molt interessant poder-ne parlar. No? I escolteu, avui comencem la Setmana de la Ciència Sant Julià de Vilatorta, és l'edició del 2019, hi ha moltes activitats aquest cap de setmana al pavelló, a Ca l'Anglada també tenim també l'exposició de conques i crisàlides, etc. I la comencem amb aquesta conferència avui, que l'hem titulat Els recursos d'aigua a Sant Julià de Vilatorta, la singularitat i la importància de les set fonts. Però també hem passat per WhatsApp una imatge com més comercial d'un altre títol de la conferència, que és D'on ve l'aigua de les set fonts? I en aquest sentit, abans de donar pas al conferenciant que us el presentaré, us diré que entorn de l'aigua sempre, sent un bé tan preuat, sempre hi ha hagut històries i llegendes. I a mi m'agradaria explicar-ne una que jo sempre havia sentit de petit aquí a Sant Julià, de boca d'en Ramon Reixac, l'avi d'un meu amic. En Ramon explicava que l'aigua de les set fonts que era una incògnita d'on podia venir. Però ell deia que una vegada les set fonts s'havien assecat, que el poble es va espantar molt perquè durant 3 o 4 dies les set fonts no van rajar. I clar, penseu que segurament el poble de Sant Julià és on és, segurament per la Font Noguera, per la déu antiga de les set fonts, perquè l'home necessitava aigua i segurament aquesta déu, aquesta font, raja des de temps immemorial. I allà la Font Noguera és la font que tenim a baix de tot del terme. I en Ramon deia que, clar, que la gent sempre havia necessitat aigua i que la font sempre ha rajat. Tu li demanaves a en Ramon i sempre et deia no, sempre han rajat les set fonts, sempre han rajat, no s'assequen mai. Quan ve sequera no s'assequen mai. Però una vegada, fa molt temps, es van assecar una vegada i durant 3 o 4 dies no rajaven i la gent es va espantar molt. Ell explicava, el poble, la gent es va preocupar molt, perquè clar, sense l'aigua de la Font Noguera, sense l'aigua de les set fonts, el poble quedava mort. I segurament en els temps que ell havia viscut de petit, o en aquells temps realment, que la font del poble, la font principal, s'assequés, segurament era d'una gravetat extrema. La qüestió és que ell també deia que al cap de 3 o 4 dies les fonts van tornar a rajar. I ell deia, es va interpretar que com que venen d'un riu subterrani, doncs va quedar tapat el riu per una esllavissada a sota terra i després la força de l'aigua al final va acabar aquesta esllavissada acabar-la d'apartar i van tornar a rajar les fonts. I a més es va trobar com una o dues fulles de faig de les fonts i per tant l'aigua de les fonts, deia ell, ve segurament del Montseny. Això és el que s'ha dit tota la vida a Sant Julià. Són històries, potser diria fins i tot llegendes, perquè avui tenim un científic, un hidrogeòleg, en Pep Masclà, que ens explicarà una versió molt diferent. Però, escolteu, estem a la Setmana de la Ciència i la ciència sempre comença fent-se preguntes i fent-se hipòtesis. I encara que aquesta història avui doncs, quedarà al final és molt diferent, us haig de dir que realment la Setmana de la Ciència que promou l'Ajuntament de Sant Julià de Vilatorta busca que la gent es faci preguntes i que la quitxalla del poble en participi i busca en definitiva també saber coses del nostre municipi, coses d'alguna manera més racionals però que no treuen cap a que també coneguem la història i les històries que s'han explicat entorn elements tan importants per Sant Julià com pot ser la Font Noguera i com pot ser les set fonts. Bé, un cop fet aquesta introducció de llegenda i que recordem molts de petits, dir-vos que en Pep Masclà ja fa temps a través de la Diputació de Barcelona li vam encarregar un estudi per saber exactament aquesta captació de les set fonts, el seu abast, d'on provenia, perquè coneguent-la millor la podíem protegir millor.
Ell és hidrogeòleg, com he dit, és professor titular a la Universitat de Girona i també forma part de l'ICRA, l'Institut Català per la Recerca de l'Aigua. Amb en Pep ens coneixem des de llavors, des d'aquest estudi, i en tot cas estarem amatents perquè ens expliquis doncs aquesta gran pregunta que aquí ens hem fet tantes vegades: d'on ve l'aigua de les set fonts. Gràcies. Escolteu, doncs gràcies per convidar-me aquí. Jo m'aixeco, els que estem acostumats a fer classe ens agrada bellugar-nos. Jo sé. Tu seu i escolta com a bon alumne. I pren notes, pren notes perquè doncs, has de gestionar l'aigua. No, agrair l'alcalde i també en Lluís Solanes com a regidor que hem estat en contacte. L'alcalde per confiar, per fer aquest projecte, a través de Marc Cordeig, que va ser el que em va presentar en certa manera, no ha pogut venir, si ho coneixeu, també és un científic, és un noi que li agrada, un noi bé, a la nostra edat, no? Que li agrada estudiar la natura i és, jo diria, sensible a temes, sobretot de la gestió dels recursos, en parlàvem ara fent un cafè. I en Lluís, perquè no només per aquesta del contacte, diem, i tècnic, sinó perquè em sembla que és el responsable de l'estació meteorològica, que no sabeu pas el luxe que és disposar d'una sèrie de dades com aquesta. Els treballs que se'n poden fer, i el que et parla de la història del poble. Jo l'he fet servir una mica, tampoc cal anar al 1900 per saber l'aigua del 2000, però sí que es podien fer moltes coses. Per tant, és un luxe tenir això. A veure, que hi ha l'alcalde, veieu, hi ha una cosa que és veritat, tot el que explicaré, l'única cosa que és veritat és que sota terra ningú sap el que passa. Per tant, si al final us creieu més la història de l'avi Ramon, o us creieu la meva, que tant li fot, que ningú baixarà sota terra a mirar què passa. Els de la gestió d'aigües poder, bueno, haureu de triar una mica amb criteris diferents, però tots els que heu vingut aquest vespre, escolteu, quedeu-vos amb la història que més us agradi. I a l'hora de fer-se preguntes, sí que ens en fem nosaltres de preguntes, però va molt bé que a vegades te les faci la gent. I la pregunta és aquesta, pues sortirà escrita, ell no ho ha vist, però tinc escrita. D'on ve l'aigua de les set fonts? Que és del que parlarem avui. D'on ve l'aigua de les set fonts? De què més parlarem? N'hi ha una pel mig que ara no me'n recordo, ja sortirà. I l'altra, podem anar tirant de veta? Jo ho he escrit, en podem fer un ús sostenible? No sostenible com fan servir els polítics ara, en el sentit de que s'aguanti. Diu, farem una cosa sostenible, vol dir que s'aguantarà, que no caurà per si mateixa, que no es desfarà, que serà sòlida. Sostenible vol dir, podem fer ús ara de manera que d'aquí 10, 15, 30, 40 anys en seguim fent ús nosaltres, no només nosaltres, sinó que segueixi baixant aigua doncs, per tot el parc de les set fonts, aigua pel rierol que alimenta els recs, que alimentarà les granotes que visquin, tot l'ecosistema, tota la biodiversitat associada. Aleshores, bueno, doncs ens vam trobar, jo aquí a Osona ja feia anys que hi treballava, a través de Martí Boada i de la gent d'Assaport, que em va fer confiança en aquell moment, i doncs amb l'ACA, vam fer un estudi sobre un tema que aquí, ja us he dit, els nitrats. També a l'època aquella de què deien, no, i els nitrats, i què, i això, quan, què, com, aquelles preguntes, i bueno, nosaltres i un equip també de la central, amb l'Albert Soler, vam aterrar, venim de Girona, ell venia de Barcelona, potser el de Barcelona no ho sé, però els de Girona, venia a Vic, abans de l'Eix era una aventura. Havies de pujar a Sant Hilari, que també la pujada, havies de baixar, i Vic era com, era la pàtria del pare Claret. I quedava allà baix i venies amb l'escola una vegada. Va dir, has d'anar a Osona. I dic, hosti, això es grava, valga'm Déu. Diu, menys mal que hi ha l'eix, vaig pensar. I sí, tu puges cap amunt i quan arribes allà en el túnel, el primer que em vaig trobar, i permeteu-me, no us ofengueu, el primer que un es va trobar és situem-nos. I jo recordo que pujant aquí per venir la primera reunió que vam fer el dia del mercat del Ram de Vic de l'any 2003 o 2004, i jo surto que allà dalt i em trobo que això. Dic, ai, collons, poc anem bé. Després ja ens vam anar situant, sempre amb l'ajuda de mapes, i quan el 2016 ja vam parlar doncs, amb l'Ajuntament per fer l'estudi, ja més o menys, coneixíem com funcionava la hidrogeologia d'Osona. No només això, sinó que quan m'hi vaig veure ficat, jo era aleshores el professor autònoma de Barcelona de Geologia, i fèiem una assignatura que era fer mapes geològics amb els estudiants. I sempre anàvem a Lleida, no sé per què anàvem al Pirineu. Bueno, no sé per què, perquè el Pirineu és molt maco per fer geologia. Jo els vaig dir, escolteu, i per què no anem a Osona? I el professor, és Osona? Dic, sí. Des d'aleshores, ara no ho sé perquè fa molts anys que soc a Barcelona, totes les pràctiques van fer Osona.
Sabina com anava, per tant, quan l'Ajuntament es va dir a fer aquest estudi, en certa manera doncs, ja veníem una miqueta doncs, sobrevist de quin mal havíem de morir. El primer que us volia fer és situar-vos una miqueta en el mapa. Ja sé que tots sabeu on és el vostre poble, però m'agradaria remarcar com tres accidents geogràfics, per després explicar una miqueta la pregunta aquesta d'on ve l'aigua. Primer de tot, els cingles aquests d'arromegats, no sé quin nom feu servint aquí, local, topònim, però aquests cingles d'aquests materials vermellosos, aquests conglomerats, aquests pedrots, que ens marquen la vall de la Ria d'Usumor. Després també aquests cingles, ja des de dalt mirant cap a la plana de Vic, aquests cingles ja més petits, amb aquestes valls encaixades, on nosaltres tenim aquests materials, aquestes roques, aquests estrats, els tenim posats així, tots planers, amb aquesta de baixada cap a la plana de Vic. Aquests estrats, aquí és per on plora la criatura, mai més ben dit. Aquests estrats són els que ens donen origen a les set fonts. Val? I després, això, si ho mirem de l'altra banda, aquesta foto és feta des de Gurb, aquí tenim la zona de Sant Julià i Vilatorta, veiem ben bé la zona que serien les cingles aquestes d'arromegats fins a arribar ja a la carretera que va cap a Vilanova de Sau. Jo diria que això d'aquí és el poble de Sant Julià. I veiem que tota aquesta zona d'aquí, si anem a la fotografia d'abans, veieu aquesta inclinació, aquest cabussament que tenen els estrats, és tota aquesta zona d'aquí que ens baixa, en certa manera, cap al poble. Les tres preguntes. Per què les set fonts és on és? És a dir, quin és el motiu per què les set fonts sigui allà, en aquest punt i no en un altre? D'on ve l'aigua? I el que us deia, podem tirar de veta sense fer malbé el sistema, sense hipotecar-nos. I una miqueta la pregunta, i crec que això a l'Ajuntament li hauria de posar una medalla, encara que no els voteu. És a dir, aquestes fonts són molt, molt comuns, molt, a la geografia de Catalunya, molts pobles que tiren de la font, de la séquia, i mai ningú s'ha preguntat, i d'on ve l'aigua? I això durarà? Aquí anem tirant i tothom tan content. I fins que arriba un alcalde, dic un alcalde per figurar una persona, arriba un equip de govern, és igual, o una associació de veïns, és igual, i diu, ostres, poder que ho fem mirar. I després resulta doncs, que es fa l'estudi i a vegades doncs, estan molt contents i a vegades no ho estan. Jo no vull fer cap spoiler, però em sembla que en aquest cas heu de patir poc. Mentre aneu fent bé, heu de patir poc. I per això us parlo de la singularitat i importància. És a dir, aviam, sembla ser un misteri que hi hagi aigua sota terra, però no ho és. Ara ho explicarem una mica. Per tant, que hi hagi fonts, i més a Osona, per tant, és una cosa bastant habitual. Que hi hagi una font, com les set fonts, una surgència com les set fonts, que tingui un cabal tan important, ja és quelcom més extraordinari. I que més d'aquí en pugui viure, on puguem tenir l'abastament de l'aigua del poble, un tant per cent important, sembla que és un 35%, doncs encara la fa més singular i, per tant, més important. Val? Per tant, avui parlarem d'això. Aleshores, es tracta una mica, pel que vaig parlar doncs, amb en Lluís Solana, amb el regidor, de fer una miqueta l'exposició dels treballs que hem fet per l'Ajuntament, que són treballs tècnics. També estem dins de la Setmana de la Ciència, doncs, per tant, fem una mica de ciència, al fi cap som de ciències. Bueno, jo sóc de ciències, del públic, sereu del que sigui, i tot està molt bé. I anem a fer-ho de manera doncs, que sigui intel·ligible. Quan sortiu d'aquí, doncs, tingueu una miqueta d'idea, almenys tingueu idea i tingueu coneixement per contrastar-ho amb la història de l'avi Ramon. I després trieu el que més us agradi. Buscant, em va fer molta gràcia, perquè tot comença amb els mapes, i tot comença amb la geologia. Des d'aquell moment en què un senyor diu, anem a dibuixar això que tenim sobre el territori per entendre millor el territori. I vaig trobar una referència d'un mapa de l'any 1905 del municipi o del pagat per uns particulars, pel que vaig entendre de la llegenda, doncs dels senyors Benassat i Bofill, que van pagar aquest mapa. És un mapa topogràfic, de fet teniu aquesta part d'aquí, i no hi surt la Font Noguera, almenys jo no ho he sabut llegir ampliant-ho al màxim la qualitat. Jo no ho he sabut llegir. Sí que surt la font de la Riera, surt una altra font, ara no em feu dir, no ho llegiré, però la font de la Noguera no surt. I em va cridar l'atenció. Fet que jo atribueixo més a un oblit del cartògraf que no pas a la inexistència de la font. Però
És a dir, hi ha aquí, en un moment donat a Sant Joan de Torta, hi ha algú que es preocupa per cartografiar, per posar les coses damunt d'un mapa, per poder-les gestionar bé. I al fons és el que anem, a gestionar bé un recurs. Evidentment, avui en dia tenim una cartografia molt millor, és una cartografia 1.25.000 del mapa geològic de Catalunya, fet per l'Institut Geològic, Cartogràfic i Geològic de Catalunya, uns mapes, mal m'està dir-ho, d'una gran qualitat d'edició i de contingut, que estan disponibles a internet, per tant és una informació, òbviament és tècnica, i dius, home, és que me l'he baixat i no hi he entès res. Si és clar, quan el metge et dona la radiografia aquí no entens res. Veus les costelles, veus el... i aquí no entens res del que tens, tampoc. Val? O sigui, és un document tècnic, però que està disponible en PDF, te'l pots baixar, vull dir, si algú té interès el pot consultar, el pot imprimir, el que sigui. I com a totes les ciutats importants, com Girona, això és de Girona, aquí a Sant Julià de Vilatorta es passa una cosa molt curiosa, que Sant Julià de Vilatorta és exactament, més o menys, aquí hi ha la línia que separa els dos mapes, Sant Julià és aquí, o sigui que si voleu entendre el vostre municipi heu de tenir els dos mapes, perquè això només envieu la meitat. Girona, disculpem, és el que és més important, perquè Girona queda just a la cantonada de quatre mapes. Llavors, si vols saber el mapa geològic de Girona, has d'agafar quatre. Però vaja, no deixa de ser una cosa, una anècdota. I què hi veiem, aquí? De fet, aquí hi veiem que la zona de... El micro. Que la zona del municipi, a la part est, tenia uns materials d'un color torrat, que s'enfilen fins a arribar a lo que seria aquests materials, que és el mapa geològic, de tots aquests materials de color torrat, que són els que acaben en tots aquests materials que hi ha aquí, que ara ho veiem en fotografia. Tot això són els materials aquests dels conglomerats de tota la cinglera aquesta, des de Romagats fins a Vilanova de Sau. I aquests materials són els que, ja ho dic ara, són els que ens donaran l'aigua de les set fonts. Per tant, no ve del Montseny, no ve del Montseny, com deia l'avi Ramon, sinó que ens ve ben bé d'aquí darrere, per dir-ho d'una manera molt planera. Què vol dir això? Que quan una cosa és propera i és més o menys a petita escala, requereix una gestió acurada. No és que és molt gros, és que això ve del Montseny, ui, ui, el Montseny és molt gros. No, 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 no. L'àrea de recepció de la conca hidrogràfica que ens alimenta les set fonts és petita. I qui diu petita diu també delicada. D'acord? I aquest és un punt doncs, que haurem d'entrar una mica. Si fem un tall geològic en la fletxa aquesta, és a dir, anem a veure què hi ha sota terra, veiem que, una lletra que us comentava abans, fixeu-vos en els estrats aquests de color groc, de color torrat que tenim a la part de tot, a la part de la tot, són el que ens interessa. A sota venen uns altres estrats, aquestes formacions geològiques que són com una tira que veieu, un color rosat, serien aquests d'aquí, tot aquest gruix d'aquí són aquests materials, són aquests conglomerats de la zona de Romagats. Com podeu veure, aquests materials no tenen ni poros, no tenen ni esquerdes, és la cosa més sòlida que podeu trobar, i per tant no tenen aigua. I a la part de sota tenim els granits de les guilleries. Els granits tenen aigua? Home, sí, si no, tindríem totes les envasadores que tenim a Sant Hilari, que tenim a la Serra de les Búcies. Però, esclar, ens queden, si us hi fixeu, ens queden a 600 metres de fondària. Per tant, aquesta aigua que pugui tenir és molt profunda i en el nostre context hidrogeològic no juga. És fora de mapa, per dir-ho així. Per tant, nosaltres ens hem de quedar ben bé amb la part superficial, en aquests estrats que tenim de color torrat, en la part de dalt. I això els geòlegs ho representem amb aquests gràfics. Què vol dir aquest gràfic d'aquí? Nosaltres ens hem de cenyir amb el del sector sud. Veiem tota la zona de conglomerats, aquí es venen com dibuixats, i l'aqüífer que ens alimenta la font és aquest aqüífer d'aquí, que cap al nord esdevé molt més gruixut. I si ve cap al sud i més cap al sud, acabarà desapareixent. I aquest fet de que, ara ho veurem, si agafem aquestes dues fotos, la foto de la dreta són els cingles de Tavertet, la postal típica, i en allà aquests materials calcaris, sorrencs, els materials blanquinosos,
veiem que tenen 60, 70, 80 metres de gruix. En canvi, si nosaltres a la foto de l'esquerra mirem des dels cingles aquests de Vilanova en direcció sud, veiem que són molt més primets. De fet, en l'Eix, quan baixem per la baixada de l'Eix, aquests materials tenen 20, 25, 30 metres. Algú diria, home, és que aquests materials que són els que ens donen l'aigua subterrània, l'aquífer, aquests materials es van aprimant. Ostres, això és bo o dolent? Jo diria, això és bo. Perquè un dipòsit que s'aprima no té sortida a la part de baix. I l'aigua ens queda que l'emplena tot. Per on surt? Per les set fonts. Si això fos obert, s'aniria cap avall. I poder el nivell de les set fonts, el nivell d'aigua en el punt de Sant Julià de Vilatorta seria més baix. I les set fonts no haguessin sortit mai a superfície. Aquest és el punt. És a dir, aquesta idea geològica, aquesta idea geològica d'un aqüífer que ens acaba d'una capa de terreny, que ens acaba desapareixent, ens pinta un dipòsit, entre cometes, el definirem, un dipòsit d'aigua que està tapat per un costat, en aquí plou s'emplena, l'aigua la tens a pressió, a quin nivell? La font de Sant Julià, les set fonts. És així de senzill. Ara ho anirem dibuixant, tot això, Aleshores, el fet que s'aprimi no és cap problema. És la raó per la qual tenim aquest aflorament. Òbviament, si és prim, la quantitat d'aigua que pot emmagatzemar és menor que si és gruixut. Però nois, tampoc ho podem tenir tot, Ja sé que té un poble molt ben prim, però tenir-ho tot tampoc, Val? M'ha quedat molt foraster, això, perdoneu, Quan parlo d'aqüífer, què vull dir? A veure, l'aqüífer no és l'aigua. L'aqüífer és la roca que emmagatzema l'aigua. Per tant, hem de parlar de nivells geològics, de formacions geològiques. Què és un aqüífer? Doncs a la foto de sota, i aquesta foto és feta per aquí darrere, en el camí que va cap a la font de la Riera, són aquests nivells, aquests que els teniu tots coneguts, que de fet és la roca amb la qual heu fet les cases velles del poble durant anys i anys i anys. Aquesta sorrenca de color marró, que té unes fractures verticals, que té unes juntes horitzontals, més o menys. On és l'aigua en aquestes juntes? Una sorrenca que els grans de sorra, en diguem sorrenca perquè són grans de sorra cimentats, el ciment és carbonat de calci, un mineral, que és un mineral soluble, la calcita. A veure, no agafeu calcita i poseu-lo en un vas d'aigua i espereu que es desfaci. Que no, que us fareu vells i no veureu res. Però a escala geològica de milers i milions d'anys, a escala de quilòmetres quadrats, d'una pluja que cau que és àcida per naturalesa, l'aigua de la pluja és aigua destil·lada, no, és aigua una mica àcida, ens desfà la calcita. I aquestes esquerdes, aquestes juntes, es van eixamplant. De manera que aquesta formació geològica cada vegada esdevé més porosa. Algú va pensar, si es dissol gaire pot caure en les cases. No. Estem parlant d'un 5, un 10, un 15% es tira molt de porositat. Per tant, la quantitat de pors, de poros que tenim a l'interior de la roca és molt petita. Però aquesta quantitat de poros és la que conté l'aigua. I més important, no només la conté, sinó la deixa fluir. L'aigua va de les zones elevades a les zones menys elevades, excepte en els casos que l'aquífer està tancat. Aleshores, com que aquí plou, s'infiltra, l'aigua ja va cap avall, però esclar, no pot sortir. Sí que pot sortir per la font. Hi ha altres punts que deu tenir. Que passa que, just a la intersecció de la Riera, és possible que hi hagi una petita falla, un tall a l'escorça de la terra, sense cap mena d'importància, però que faci que no ja sé, un tall que fa que l'aigua pugui pujar i que la riera ha aprofitat per enfondir. Per tant, tenim la capa geològica, una riera que enfondeix, més o menys dirigida per una petita fractura, i al nivell d'aquest dipòsit, que és la formació geològica prou alt, al moment que el talla, tenim la font. Explicat d'una manera així amb les mans fent teatre. D'acord? Però per entendre de què el coneixement geològic i una miqueta aquesta dinàmica d'aigua, que ara anirem explicant,
No, jo vaig introduint tot el que vindrà després, doncs ens permet emmagatzemar l'aigua i explotar-la. Val? Per tant, quan definim un aqüífer, no parlem de l'aigua, parlem de la formació geològica, del terreny, i aquest terreny pot ser tant una roca consolidada, com la que veiem a mà esquerra, com una roca no consolidada. Aquests rierols que ha portat la riera, aquesta foto ben feta aquí de Riera Munt, anant cap a la font de la riera, que això són sediments de l'última riuada, que l'última podria passar fa 6.000 anys. De tot motiu de geològic, és l'última. I el riu va sedimentar això, pedres que tu les pots agafar amb la mà, no estan consolidades. Aquestes pedres, com les veieu, estan al mig d'una mica de sorra i d'una mica de llim i d'argila. Entre els grans de sorra, aquí no hi ha ciment. No hi ha hagut temps, no hi ha hagut condicions geològiques perquè es formés aquest ciment. Per tant, aquests espais estan buits. Aquí és on hi ha l'aigua. Bé, no en aquest cas, això està en superfície. Aquí no hi ha aigua, no és com plou. Però quan això ho tens a sota terra, a fondària, l'aigua s'hi pot emmagatzemar. Val? Per tant, us diran, heu vist mai un aqüífer? Mira, ara en veieu dos. Quan són en superfície. Això, com que continua en fondària, aleshores és, a partir d'una certa fondària, per sota del nivell freàtic, ostres, un altre concepte, què és el nivell freàtic? El nivell freàtic és aquell punt en profunditat a partir del qual tots els espais que hi ha a l'interior de les roques estan plens d'aigua. Per damunt tenim el que en diguem la zona no saturada, o zona badosa, és igual els noms, que és l'aigua s'infiltra. Que plou molt, el nivell freàtic puja. Que plou poc, el nivell freàtic baixa. Que els pous tiben molta aigua de l'aqüífer, extreuen molta aigua, encara baixa més. Que no plou i anem traient aigua pels pous, l'aqüífer va baixant. Baixa la pressió. Si la font és aquí, baixem la pressió perquè anem traient aigua, el tanto, que la font és un element natural. Si nosaltres influïm, això en parlarem aquest més endavant, influïm, pot ser que deixi de rajar. No sé si era el cas que va passar fa tants anys. No ho crec, perquè aleshores els pous tampoc tenien les bombes mecàniques que tenim ara. D'acord? Però, en fi, i la simplificació de tot plegat, és aquest tall geològic, val? En el qual, si permeteu aixecar, aquí tenim els conglomerats vermells, aquests derromegats, que no juguen perquè no tenen porositat per tenir aigua. Vale, aquí tenim aquest nivell que són els conglomerats. Ah, sortiran, Aquí tenim el nivell aquest de gresos, calcàries, aquest és el nostre. Que és el que en geologia en diguem la formació Tavertet. Per què? Perquè els geòlegs, quan la van definir, el lloc que van trobar que era on aflorava més bé, més interès, etc., era el poble de Tavertet. De fet, la formació Tavertet, més cap a l'est, diguem formació Girona, perquè són les calcàries aquestes amb numolits del far de Girona de la catedral. Val? Estem molt units, Girona i Sant Julià de Vilatorta. Estem damunt de la mateixa formació geològica. Hi ha tres o quatre falles pel mig, però és igual. Però fixeu-vos, què hi tenim al damunt? Aquest nivell verd, que diguem margues grises. Què són les margues? Les margues són argiles amb carbonat de calci. Argiles, molt poc permeables. Per tant, representen un tap per aquesta formació i fan que l'aigua aquí sota estigui confinada. Aquest és l'aquífer marrón que més endins s'acaba pinçant. Aquí no ho vam dibuixar perquè ens hauríem d'anar molts metres en sota. I tampoc era qüestió de dibuixar gaire en fondo, perquè si no perdem la perspectiva. Però aquest es queda pinçant. De manera que entendreu que tot el que plou aquí i s'infiltra la capa marrón no pot sortir per sota perquè queda tallat. No pot sortir majoritàriament. Sempre se'n perdrà una mica, però dic perquè això sortirà. Però això manté la pressió i fa que en aquest punt d'aquí, just en aquest contacte geològic que es veu molt bé aquí sota el castell, si demà hi aneu i no el veieu, diu, hòstia, diu, aquest és el geòleg, home, les pedres també s'han de saber llegir. Però, bueno, per la setmana de la ciència de l'any que ve, si voleu que fem un sortit de geològica, ja en parlarem.
Vull dir-te que està més content de la meva dona, ja us ho dic. Si em té fora de casa durant 3 o 4 dies i no passa res. D'acord? Queda dit. Val, aleshores, aquest és el tall geològic que ens explica una miqueta tres coses. Una, que el principal aqüífer és aquesta capa marró d'aquí. Dos, que tota la part que aflora la capa marró, quan hi plou s'infiltra i ens alimenta. Tres, que pel damunt tenim una capa molt poc permeable que el confina. És el tap de l'ampolla. Per sort, l'ampolla està destapada per aquí. El reservori d'aigua el tenim destapat aquí dalt. Posem-li cara en aquestes formacions. Els nivells vermells conglomeràtics de la formació Romagats, dels cingles de Romagats. Molt mal aqüífer. Si té alguna escardeta, deixeu-ho estar, no hi busqueu aigua. Si hi ha algú que es dedica a fer pous, no punxeu aquí. Si teniu la santa sort de trobar aquella fractura més important que drena les altres, poder podreu fer un pou i trobar aigua per regar un hortet, 4 enciams, 4 tomates i 4 carabassons. Una mica de menta i una mica de res. Val? Ara bé, si us aneu en els marrons, que són aquests materials d'aquí que els teniu vistos, que són els que us afloren per tota la part est del municipi, aquests materials, amb aquestes esquerdes, són els que us donen l'aigua. I després tens la transició cap a les margues, que és aquest punt C, aquí hi ha, per sota es devenen més argilosos, no sé si es pot veure bé la fotografia, és molt petita, es devenen més argilosos, pel damunt sí, encara hi ha una mica de sorrenca, però això cada vegada esdevé més argilós, i això és el tap. Per això us dic, si demà hi aneu i dius, ostres, aquell noi que explicava, jo no veig cap tap. Bueno, sí, hi és. I després, us he posat aquesta floto, la que us he deixat un detall, que això són els materials aquests més recents, que també ens surten a la zona. Són tots aquests camps que tenim a la part est. Si anem enrere amb el mapa, ara perdoneu que vaig molt de pressa enrere, ja per això tindrà la seva importància. Totes aquestes zones blanques que tenim aquí, tots aquests camps d'aquí, estan formats damunt d'aquests materials no consolidats. Argiles, sorretes, còdols, blocs, materials que venen de la disgregació dels turons i que s'acumulen al fons de les valls. Tenen molta porositat, són molt bons aqüífers. Quin problema tenim amb aquests? Que al damunt tenen activitat agrícola. Això vol dir que hi posem fertilitzants. D'acord? I aquests fertilitzants, tristament, lamentablement, no, poseu-hi l'adverbi que vulgueu, acaben infiltrant, perquè estem parlant de fertilització molt intensa, i acaben arribant al subsol. Ara torno que anem endavant a tota pastilla. Aquí no els hem dibuixat, però els tindríem ben bé, perquè són molt prims, tenen 10, 12, 15, com molt, 15 metres de gruix. Home, 15 metres, a veure, és un quart pis, un tercer pis. Val? Però és escala geològica, veieu, aquí estem parlant de 200 o 300 metres. Val? Però són importants. Per què? Perquè estaran damunt del marró. I hem dit que el nivell marró eren aquests gresos grisos que ens donaven l'aigua. I com que estan al damunt i tots són molt permeables, quan hi posem els fertilitzants, aquell fertilitzant que no quedi assimilat pel blat, pel farratge, pel que sigui, i s'infiltri en vall, ens va en el nostre aqüífer que ens alimenta les 7 fonts. És per això que en un moment donat dèiem, ojo, això ho hem de protegir, que és una miqueta els deures que li posem a l'alcalde abans de marxar. Mig fets, em sembla. Bé, com hi arriba l'aigua? Doncs això és un esquema molt senzill, en el qual dibuixem una conca hidrogràfica, és a dir, tots aquells terrenys que tenim regats, que tenim drenats, perdó, per un mateix riu, i aquí tenim tota l'aigua que entra és la precipitació. L'aigua ve de la pluja. Punto. Sí que ens pot entrar aigua pel costat com un flux d'aigua subterrània, però en el cas de l'aqüífer de Sant Julià de Vilatorta, aquest no el tenim. Aquesta precipitació ens recarrega l'aqüífer i ens emplena el que seria tota la formació rocosa que tenim en el subsol. Ara bé, l'aigua de la pluja no només ens recarrega, sinó que una part s'evapotranspira. Què vol dir que s'evapotranspira?
Després hi posem números amb tot això. Vol dir que els boscos agafen aquesta aigua que ha plogut, que s'ha infiltrat, i la retornen a l'atmosfera. Això és important, sí, perquè és molta aigua, i aquesta aigua no la veurem nosaltres com aigua líquida. Si aquí ha estat, però no sortirà per les rieres ni ens recarregarà l'aqüífer. És el que gent de medi ambient diu l'aigua verda. És l'aigua que alimenta els boscos. Dit d'una altra manera, és l'aigua que els boscos, o que la natura en general, entre cometes, es veu, i per tant, no ens la podem veure nosaltres. D'acord? És l'aigua que no ens recarregarà l'aqüífer, ni ens sortirà per les rieres. Val? O pels fons. Què hem de fer nosaltres ara? Posar valors en aquí, calcular quanta aigua plou, calcular quanta aigua seva pot transpirar i calcular quanta aigua tenim per la recàrrega de l'aqüífer, que serà l'aigua que finalment, una part d'ella, ens sortirà per les fonts. I ens marcarà quin límit en podem extreure. Tant en entra, tant en surt, tant en queda, tant en puc fer servir. Però el tanto, que no som pas els únics usuaris d'aquesta aigua. Hi ha la natura. L'aigua que baixa pel riu no és una aigua perduda. Els de Calldetenes ja els anirà bé. I tota la biodiversitat que tenim al llarg del riu també, i ens sap greu dir-ho. Primera, la biodiversitat que l'espècie humana. Per tant, allò, qui va arribar primer? Els arbres, els animals. Vam ser nosaltres que com animals vam arribar segon i després sí que hem fet l'animal fent-ho malbé tot. Permeteu-me que ho digui així. Per tant, quan diuen és que tota l'aigua es podria extreure, un moment, que per la riu ha de baixar aigua, ni que sigui per sentit comú, ni que sigui perquè ho mana la directiva Mar de l'Aigua. Si sigui per una cosa o per l'altra, per la riu ha de baixar aigua. I això, a vegades, la gent se n'oblida. I per sota aquell cretí que es deia, José, o encara es diu José María Aznar, que és un cretí com l'alçada d'un campanar, que quan feia el pla hidrològic, deia que l'aigua que anava, del 2001, l'aigua que anava a mar era una aigua perduda. Que l'aigua no, dels rius no havia d'arribar a mar, sinó es tenia que fer servir des de l'Ebre per regar Múrcia. A veure, no cal ser de l'oposició política per entendre que això és un disbarat com una casa de pagès. Però dic això perquè moltes vegades ens pensem que tota l'aigua disponible és l'aigua que està disponible per les nostres necessitats. I no és això. I les set fonts n'és l'exemple. Perquè si nosaltres aprofitem tots els recursos, és a dir, els sobreexplotem, l'aixugarem. Perquè és molt vulnerable. Depèn d'un equilibri entre totes les entrades i totes les sortides. I ull, aquí hi ha un pou. Clar. I això ho decidim nosaltres, eh? Com gestionem el recurs? Per tant, tenim un punt que podria ser aquest, una sortida natural, digueu-li el manantial de les set fonts, i tenim una sèrie d'elements dintre d'un balanç hídric, com un balanç econòmic, eh? Unes entrades i unes sortides. I el que aquí dintre són els estalvis. Nosaltres decidirem si aquestes sortides se'ns menjaran els estalvis. Aleshores, us situeu? Sant Julià de Vilatorta és aquí. Els materials que parlàvem són aquests d'aquí. Quina és la zona de recàrrega que dona l'aigua de les set fonts i altres pous que van al mateix nivell? Doncs aquesta zona d'aquí. Geològicament hem definit els aqüífers, ens ho diu el mapa geològic, ens ho diuen les roques que teniu en l'entorn. L'aigua ve de la pluja que cau damunt d'aquesta àrea. El mapa són els mateixos, és una àrea de 4,4 km quadrats. No és massa grossa. Podem dir que és petita i delicada. I aquí teniu un mapa diferent, aquí es veu més bé el relleu, us vaig triar aquest, i això són els quatre punts, el vermell són les set fonts, els quatre punts que vam trobar per fer un mostreig de la qualitat de l'aigua que ja sortirà més endavant. I podem afegir aquesta part verda, que seria una miqueta els materials que ens surten anant ja més cap a Folgueroles, el turó aquell que hi ha per damunt del poliesportiu, per dir-ho així. Tots aquests turons amb la zona residencial, etc etc. Tota aquesta part la podríem ampliar, però ens anem pràcticament uns 5 km quadrats. Per tant, la zona de recàrrega del municipi la tenim a la part oriental del mateix,
amb una superfície del voltant d'uns 5 km quadrats. Val? Anem a fer el balanç hídric. Quanta precipitació tenim, quanta evapotranspiració, és a dir, aquest ús de l'aigua verda, quanta aigua ens sortirà cap a baix, això no ho sabrem mai, i quanta aigua ens surt per la font i quanta aigua ens surt pels pous. Podem fer una equació, és a dir, fixeu-vos que el que entra menys el que ens surt de manera natural és l'aigua que tindrem a l'interior de l'aquífer, com la llibreta de la caixa. El que entra cada mes amb les factures que paguem al mes són els estalvis que ens queden. És així de senzill. Val? Anem a mirar. La precipitació la tenim mesurada. L'estació meteorològica de Sant Julià ens mesura que tenim una precipitació mitjana. Fixem-nos que no canvia gaire en els últims pràcticament 30 anys. Està al voltant, sí, hi ha anys més humits, hi ha anys més secs, poder la font això ho pateix, val? Però més o menys no teniu una davallada de la precipitació. Per tant, les entrades mitjanes al voltant de 720 litres per metre quadrat. Tots 720 són aprofitables, no? Aquí hem dibuixat la precipitació en blau, que la tenim en aquest eix d'aquí, la tenim a l'eix de les esquerres, i evident, a l'estiu plou menys. I plou a la primavera, al mes d'abril, maig, al mes de setembre, octubre. I la línia vermella ens marca l'evapotranspiració, és a dir, l'aigua amb litres metre quadrat que es queda a la vegetació. I veiem que a l'estiu la vegetació demana tota l'aigua que plou i més, perquè el balanç de la precipitació menys l'evapotranspiració, que serien aquestes barres verdes, agafen valors negatius, ho tenim en l'eix de la dreta. Allà on diu P menys GTP, que hi ha valors negatius, veiem que pel mesos d'estiu hi ha unes gràfiques verdes que baixen cap a baix. Què vol dir? Que tota l'aigua que plou a l'estiu, i més, si la tingués, se la veuria la vegetació. Però tenim una vegetació mediterrània que ella ja sap que a l'estiu passarà amb poca aigua. Ara bé, els altres mesos sí que hi ha un superàvit, que és l'aigua que s'infiltra. Tota aquesta aigua s'infiltra. I és l'aigua que ens recarrega l'aquífer. Quanta aigua traguem? Doncs això, per sort, les empreses doncs, que es dediquen a explotar l'aigua, ho compten. Ho compten. Perquè en el fons són diners. I per tant, veiem, la línia de dalt són les extraccions totals amb milers de metres cúbics, per tant, amb una mitjana anual d'uns 200.000 metres cúbics, és a dir, uns 200 milions de litres. Que les set fonts és la línia blava que tenim a baix de tot. Les set fonts és aquesta línia d'aquí, que va pujant, i té també el pou del Roser, que fa molta feina, com podeu veure, i tenim també el pou de la Quintana, que ha anat baixant per qüestions de que és de qualitat, i finalment les aportacions de la xarxa d'Osona Sud, que aquest és el seu recurs extern, suposo que gestiona, la gestiona de manera doncs, que el fan servir, com, suposo que s'ha de pagar. Ho gestiona, sí, ens fan pagar. És el que té l'administració, que sempre fa pagar. En canvi, els altres, els pous d'aquí, doncs es gestionen, ho porta la companyia Sorea, però és un recurs propi del poble. Veieu una miqueta cada un d'ells. De fet, les set fonts, que és el que ens preocupa, ens preocupa com a element singular del poble. Ve a subministrar, em sembla que és al vora d'un 30, quan vam fer els números, un 35% de l'aigua. Fixeu-vos que estem parlant de les set fonts, però no parlem del pou del Roser que està allà a les escoles. Quan és un pou que dona, poder no el 65% restant, però sí un 50, un 45, 50, 55% de l'aigua. Aquest pou és molt interessant també. Després tornarà a sortir. Tornarà a sortir aquest pou. Una cosa interessant també és tota l'aigua i la gent que sou. Fixeu-vos que en els últims anys el consum s'ha mantingut més o menys al voltant del 200 o 120 i com us digueu la gent de Sant Julià? Pinots, pilotortins. Mana? Pilotortins.
els vilatortins també heu anat creixent, heu anat augmentant la família, ja heu passat en els últims doncs, 15 anys a ser al voltant de 2.000 i pico a cap a 3.000 i pico. Senyal que s'hi viu molt bé, aquí. Si no, la gent no vindria. Val? Cosa que no en tinc cap dubte. Però una cosa que realment us ha de fer sentir orgullosos és que heu disminuït el consum d'aigua. Sou més eficients, sou més curosos. De fet, la Generalitat, quan hi havia la sequera el 2008, 2005, jo, vosaltres ja vau començar a estalviar a partir del 2000, es va fer una gran pedagogia sobre l'ús de l'aigua, que si aquelles aixetes, que si el no sé què, que si el no sé quantos, i tot això ha redundat doncs, en què pràcticament heu baixat d'uns 250 litres d'habitant dia a uns 180-190. Està bé, penseu que a Barcelona, quan diríeu que és la despesa d'aigua a Barcelona, tot i el turisme? Més gran o més petita? Més gran. Va, vinga. Vostè és el portaveu del poble, ja ho veig. No, això no, ara no. No, ara no toca. Avui és setmana de la ciència, no de l'economia. Mèrit d'estalviar aigua per ecologia, sinó perquè l'aigua de Sant Julià és molt cara. A la que et passes de tram és tan cara. Sí. Clar, si et passes de tram, sí. Ah, per això vull dir que... Maria Teresa, però no és cara. Joan Carles, no és una queixa. Maria Teresa, l'any que ve farem la setmana de l'economia. No és una crítica. Alcalde, sisplau, el crido que l'ordre. I que si passes de tram és important. Sí, no, sap quina és la diferència? A Barcelona gasten la meitat, gasten al voltant d'uns 100-110 litres per habitant. Què no tenen a Barcelona? Jardins, horts. Piscina. Encara les piscines les empleen un cop cada 2 o 3 anys. I tampoc és l'aigua. Les piscines sempre són molt vistoses, els horts, els jardins, aquestes gespes tan boniques que teniu. Això és el que fa consumir aigua. I és un lujo. I és cara. Els lujos són cars. Nois, continuem. Les 7 fonts. Hi ha vegades que ragen totes, hi ha vegades que no. I vam dir un estudiant que era de Vic, que estudiava a l'Estat de Girona, i va fer el seu treball vinguent un cop al mes a mesurar els cabals i agafava una mostra i feia una anàlisi química per veure la qualitat de l'aigua. I resulta que vam mirar i més o menys surten pels 7 brocs. El broc 7 és el que va més fluix, el broc 1 que és el que hi ha més a la vora, el sobreeixidor és el que brolla més, això depèn de com és per dintre, al fons dintre tot de natural on té gaire, no vam entrar-hi, i dintre hi ha un dipòsit molt ben cuidat, hi ha la bomba de Sorea, etc. Vull dir que és molt bonic per dintre, és un decorat, modernista, però és un decorat. Val? Surten uns 38.000 litres dia. I pel sobreeixidor, de mitjana, uns 638.000 litres dia. Això és molta aigua. Això és molta aigua. Va? Sense comptar la que se'n va cap al dipòsit. Per tant, si en algun moment he donat la sensació i he dit que la font era molt vulnerable, és vulnerable perquè depèn d'un sistema natural. Que això, ja ho veurem després, poden sortir problemes. Però el rendiment, el volum d'aigua que té les 7 fonts, és molt important. Treu molta aigua. I això és l'aigua, ja us ho dic, la que surt després de que s'ha pujat el dipòsit, d'aquell 35% que ha del dipòsit. Per tant, que tenim molta aigua. Jo diria que en temes de quantitat, les 7 fonts té, avui dia, bueno, quan es va fer l'estudi, suposo que no ha canviat gaire, aquests últims 3-4 anys, té bona salut. Això és un motiu d'alegria, jo penso. Però ara, després ja vindrà allò el tio Paco en les rebajes, que deia la meva àvia. Però quedem-nos amb aquests números, d'acord? Si fem el balanç hídric, vam fer 3 supòsits, agafarem un terme mig, amb aquesta precipitació, és a dir, què és un hectòmetre cúbic? És 1 milió de metres cúbics. D'això és molta aigua. Imagineu-vos el camp del Barça. L'empleneu d'aigua. És mig hectòmetre cúbic.
És a dir, dintre d'aquella zona de recàrrega de l'aquífer, us plouen un 3 hectòmetres cúbics i mig, que serien uns 7 camps del Barça plens cada any. Això molta aigua. Dels quals només un i mig s'infiltra. Només un i mig s'infiltra. Tot l'altre, o s'evapor transpira, o aigues avall. Per tant, sí, és molta aigua, però la que s'infiltra, la que hem de tenir en compte com a recurs que podrem fer servir, és només aquest 167 sobre 719, que és al voltant d'un 23%. Val? Són números. Si fem tot el balanç i posem les entrades a les sortides, les entrades ja les hem dites, 3, 3,5, dels quals aprofitarem 0,8, val? I d'aquests 0,8, fent uns altres números que ara hi entrarem, 0,3, és a dir, mig camp del Barça ple, baixa per la Riera, i 0,49, un camp del Barça ple, s'infiltra. Quina és la demanda? Home, les 7 fonts es tira cap al dipòsit 0,24. Perdó, 0,077. El que surt, que es va mesurar aquell estudiant, 0,24. Del pou del Roser, n'han comptat el pou de la Quintana aquí, perquè en aquell moment no, 0,12. No sabem el que treuen els pous agrícoles ni ramaders. No sabem quanta aigua. Ja dic que baix estava tapat, però bueno, algú es perdrà. No ho sabem. Però fixeu-vos que els números ens surt que tenim un total de 0,49 i les sortides són 0,44. Val? I una part de les sortides és aquella aigua que surt de la font i no s'aprofita. Bé, l'aprofitaran a Call d'Atenes. D'acord? Vull dir que, en certament, encara tenim un balanç positiu i la font no l'explotem al 100%. Vull dir que, des del punt de vista del recurs, les 7 fonts, home, pot donar de si. Podem tirar de veta? No, mai, això. Però no, l'explotació que té ara és bastant raonable vistos els números que surten del balanç hídric. D'acord? Quina qualitat té aquesta aigua? Aquest dibuix triangular és una manera que tenim de representar les dades químiques, no vull entrar-hi, però és una aigua bicarbonatada càlcica. Si us dic que és una aigua que porta molta calç, tots hi estareu d'acord. Vull dir, quan fas bullir, les olles queden blanques, que si el rentaplats, si hi ha aquí el lampista del poble content perquè ha d'anar reparant rentaplats un darrere l'altre, i rentadores, i bueno, té molta calç, que hi farem? És l'aigua, és natural, tu. Aquí vam fer un gràfic, no feu cas a l'escala, vam potències de 10, però això és una manera de fer-ho senzill. L'aigua de les 7 fonts, durant un any, fixeu-vos, té una composició constant. Això és molt bonic. En canvi, l'aigua dels pous ens pot pujar, dels pous que vam mostrejar, és una aigua molt variable, tant amb el que seria els components, el bicarbonat, el sulfat, el clorur i el nitrat, sortirà, com el calci, el magnesi, sodi i potassi. Què vol dir que sigui molt constant? Vol dir que l'aquífer funciona d'una manera molt natural. No hi tenim grans pressions que ens alterin el flux i emmell la química. Per tant, també és una bona notícia que sigui molt constant. D'acord? Sortiu d'aquí amb l'idea que les 7 fonts té una bona salut. Té una bona salut des del punt de vista hidrològic. Bé, una mica de colesterol, que en el cas de les aigües subterrànies se'n diuen nitrats. Val? I això sí que aquí, m'ho vaig pintar de color vermell, d'on venen els nitrats? De les zones agrícoles, que hi posem els fertilitzants, els purins. Aquest purí, aviam, ara, això fa de mal dir, suposant que s'hi posi la quantitat dels 170 quilos nitrat hectàrea any, que diuen les bones pràctiques agrícoles, tot i així, que tots sabem que hi ha casos que se n'hi fot més, tot i així acaba lixiviant i anant a l'aquífer. I estem en uns nivells, òbviament el límit és 50, per tant la companyia d'aigua es diu, hòstia, 40 tu, m'entens? És com el colesterol, si no passo de 200, per què deixar menjar botifarres? Val? Però bé,
aquesta aigua, això sí que variava el nitrat, però és lògic que varia el nitrat. El nitrat ens ve de dalt, ens ve dels camps de dalt. Tens una resposta molt immediata del sistema. Com tot l'altre és tot el sistema geològic, tota la química, el nitrat és el que passa a l'epidermis. I si ha plogut molt, si ha plogut poc, etc etc, això sí que ens pot donar aquestes variacions entre 30 o 40. El que passa que aquí ja estem a punt de prendre d'anacols i poder alguna cosa, alguna pastilla pel colesterol. Tant de bo haguessin pastilles pel nitrat. Val? Esclar, si jo deia que tenia una bona salut, anem veient que hi ha coses que dius, ostres, aquesta salut sí, però quan vas al metge sempre troba alguna. Quins aspectes claus tenim? Bueno, que hem associat l'aquífer aquest de les set fonts amb un nivell geològic ben determinat, està clar, no ve del Montseny, em sembla per l'avi Ramon. Per què es va aixugar la font aquells 3 dies? Terratrèmol. Sí, sí, això passa, aviat terratrèmols, però Santa Coloma, no Santa Coloma, Caldes amb la Vella, quan allà és una sísmica, quan hi ha alguna vegada les fonts calentes deixen de rajar, fins que, com deia molt bé, la pressió de l'aigua acaba desfent aquella mica de moviment, aquella mica de cosa que pot haver alterat el flux hidrològic i torna a sortir. Això està documentat. En aquí, que jo sàpiga, tot i que la falla d'Arbúcies, que és molt important, mort aquí dalt on hi ha el castell aquest, no sé com es diu ara, hi ha un castell molt bonic, Sant Llorenç, mort per allà a la vora, quan dic mort s'acaba, la falla que fa així, veieu? Nyec! I el castell és aquí, no la punta, ja no es mou. En canvi, Arbúcies tenen un salt important. Val? Per què es va parar la font? No, no ho sé. Ni hipòtesis tinc. Val? Però tenim, aquest, tenim geològicament bon identificat quina, i què ens permet d'això? Quina és la zona de recàrrega? I amb la zona de recàrrega fer un balanç hídric, posar números. Val? Com agrada les incerteses que sempre n'hi ha, la relació entre recursos i explotació i demanda és equilibrada, per això dic que té bona salut en quant a la quantitat, que hi ha uniformitat hidroquímica. Vol dir que és un sistema natural poc alterat, excepte pels nitrats. Pels nitrats passa a la superfície. Val? És una cosa que sí que reflectirà canvis més momentanis. Però el fet que estigui entre 30 i 40 fa patir. Fa patir i posa ja un semàfor almenys de color taronja. I, bueno, aquí surt el Pou del Roser. Al final, l'última línia. I surten aquí per què? Perquè el Pou del Roser, que no el vam estudiar, i això va ser una vegada meva. Meva. De fet, em vas encarregar les set fonts, eh? Però es tenia que haver pres mostra de quimisme i es tenia que haver fet mesures del nivell, no sé si seré a un port, bon, probablement sí, perquè la gent treballa bé, però el Pou del Roser, atès que agafa l'aigua en profunditat, i penso que és un actiu molt important dins del sistema d'abastament, però tampoc podem forçar-lo perquè tampoc està lluny de la font. I si baixem molt el nivell aquí, vestirem un sant, no, desvestirem un sant per vestir-ne un altre. No sé com baixa dels sants. Però ja sabeu, el que sàpiga bé la dita ja m'entendrà. D'acord? Val? Pressions. Clar, és un sistema natural, l'estem definit, té bona salut. Sí, sí, però hi ha altres captacions. Els masos que hi ha per aquí a darrere treuen una aigua subterrània. I fins al moment, no sé el volum que treuen, però ben ells tampoc, i reguen, i la fan servir pel que sigui. Però no hem vist que aquest nivell d'explotació afecti el cabal de les set fonts. Per tant, si ho mantenim com ara, anem bé. Que si es fa algun altre pou nou, depèn de per què, no té per què, no tenim per què ho posar. Pel que fa a la quantitat d'aigua, no hauria de suposar un perill important. Una pressió pot ser la tendència, com es diu això? La temptació de dir, home, com que ha dit que ha sortit tanta aigua de les set fonts i només n'aprofitem una mica, els de la gestió de l'aigua, hòstia, si tiréssim més de les set fonts? Gaire més? No ho recomanaria. Si volem tirar més de recursos propis, no haver de pagar l'aigua,
Bé, l'aigua que ve de fora, eh? Els ciutadans segur que la pagareu igual. Si jo proposaria mirar conjuntament Pou de la Roser i Set Fons, amb l'ullet carinyosament enfocat cap al Pou de la Roser. Desconec els detalls tècnics, tampoc era l'objectiu. Però entenc que la Set Fons no només és una font d'aigua, és un símbol d'identitat del poble. I se l'ha de mimar. Tot i que ja us dic, té bona salut, excepte pel colesterol, barra nitrat. Val? Pot perdre qualitat, el nitrat pot anar més. És veritat que a la zona de recàrrega no hi ha més ús forestal que ús agrícola. Perquè els nitrats venen de l'ús agrícola. No hi ha volta de full. És veritat que no se'n pot fer més d'ús agrícola, perquè ni l'orografia ho permetria. Però, al tanto, ja tenim els nitrats a 30 i 40. Poder caldria tenir-ho en compte. I farem el canvi climàtic. El canvi climàtic, diu, i ara què surt el canvi climàtic? Doncs el tercer informe del canvi climàtic a Catalunya, que va fer un balanç de com canviarien els recursos a totes les conques de Catalunya, a Osona ens variaran entre un 5... És a dir, disminuiran l'aigua disponible entre un 5 i un 15% a l'any 2050. Per fer-s'ho mirar, eh? És a dir, tampoc falta tant, falten 30 anys. Suposant que els números estiguessin ben fets, que en principi estan ben fets, doncs, esclar, si ara comencem a tirar de veta, ara té bona salut, però d'aquí 30 anys, de manera natural, tindrem un 5, 10, 15% menys d'entrada d'aigua, d'aquella que s'infiltrava. Si en tenim menys que entra i nosaltres hem augmentat l'extracció, poder la salut de les set fonts se'n ressentirà. Va? Clar que és una visió a llarg termini, però 30 anys passen de seguida. Ja? I aquí sí que hi ha una gestió, i si hi ha recursos propis i recursos externs. Penso que aquí, ja a llarg termini, sobretot les companyies han de tenir aquesta visió, que les tenen, eh? No sé si perteneixeu a Agbar o tal, però aquesta gent treballa, a fi. Eh? I ho tenen ben estudiat. Però són coses que la gent ha de ser conscient, perquè a vegades dius, no, és que jo en aquells podria tirar, un moment, és que pintaran bastos, eh? Pintaran bastos. Vaig acabant. Anava a dir, com que dono classes, ens acabarem posant deures. Val? O sigui, observar el cabal dels set fons. Jo no sé si l'empresa Sorea ho fa, però penso que seria interessant anar mesurant el cabal un cop al mes, un cop cada 6 mesos. Varia? Es veu una tendència, no d'un any. Es veu una tendència? Tenim quantificat això? Va, però una cosa és, pot anar variant, però després quan fas la gràfica, però el fumet és si veus una baixada. Clar, és com tot, és com allò que es mira la pressió. No, ara estic així, bueno, però com has estat els últims 10 anys? No, és que sempre he estat baix. Ah, vale, ja està. O sempre he estat alt. No sé si està. Vale? Però tenir la dada. Clar, això són deures, no tant per l'Ajuntament, sinó per les empreses que en fan aigua, que en fan ús de l'aigua. Però tenint en compte que molta aigua surti i no l'aprofita l'empresa, dirà, noi, jo penso que és una dada important. Després, el tema del Pou del Roser, jo crec que ens hauríem de mirar amb carinyo, o qualsevol altre pou que pugui seguir d'abastament, però tenim aquell i sembla que funciona molt bé. Conèixer els seus límits d'explotabilitat. Jo no sé si l'empresa que ho porta té un bon estudi del pou, del que pot donar de si. No cal ara, no són estudis pas cars de fer, per preguntar-s'ho perquè en els futurs anys pot ser que hagi de tenir més protagonisme. Perquè a les set fonts, entre el canvi climàtic, etc, i si va baixant el cabal, bufa. I és que és això, és que no només és aigua, és un símbol d'identitat. Quan passejava amb en Lluís, amb en Joan Carles per allà,
s'estimaven, i com ells, suposo que tots els vilatortins. Per tant, ojo, si allò no raja, què anirem a fer? Aquells vespres de jazz que feu allà al parc de les Set Fonts, quina gràcia tindran? D'acord que no begueu, ja ho sé, que l'aigua no la begueu, que begueu cervesa, vale, d'acord. Però, a veure, jo crec que són coses a tenir en compte. Preocupa el dels 30 mil·lígrams litre, 30-40 mil·lígrams litre. També s'ho hi ha d'anar mesurant. Hi ha hagut alguna punta de 50 aquest whisky? Que ha hagut de parar l'abastament. Sí, sí, és preocupant. Sí. Una vegada dels càncers de colon, també pels nivells aquests. Les mesures aquestes de 30-40, de quan són? Aquesta mesura, té tot un any darrere. L'estudi es va fer el 2016. Fixeu-vos, el nitrat és la línia groga i està entre 30, 40... El 2016. Hi ha una recollida de mostres d'aigua anual... Sí, algú defensa el Ter, sí. I en aquests anys em quadra. Però és que els dos anys següents ha estat per damunt de 50, el mes de gener. Les dues últimes preses, que això s'ha publicat, Sí, no, s'ha publicat, que fa, sí, es conec. Les dues últimes estaven per damunt de 50, però per tant ja hi som. Sí, és preocupant. Doncs, bueno, aleshores, aquí, clar, hi ha... És preocupant, però hi ha mesures, que és el que es havia comentat dels perímetres de protecció. El pla hidrològic del districte de Conca Fluvial de Catalunya, això si no ho dius d'una carretilla no surt, pels anys fins al 2021 ja diu que, em sembla que és la font, està ja catalogada en una taula de punts que requereixen, que tenen definit, ells en diuen una zona salvaguarda, que és un radi, em sembla que és de 300 metres al voltant del pou, on en principi no sap què s'hi pot fer. No ho diu. Vull dir que la gent que està a l'aigua ja sap que és un punt que cal protegir. El que passa és que el que ha treballat l'Ajuntament, i que també els vam fer un petit treball, és el fet de... Ja hi ha una figura, que és el perímetre de protecció, una figura legal, que no em feu explicar exactament quina policia ha de tenir per aplicar-ho, o com mantenir-ho, però sí que permet definir unes àrees en el qual hi ha una limitació d'usos. De fet, l'Agència Catalana de l'Aigua defineix tres corones radials, tres cercles al voltant del pou. El primer ha de ser de 50 metres per força, i en aquests 50 metres no s'hi pot fer res. Clar, aquí 50 metres és una zona urbana, és la zona de parc, poca pressió tindrà l'aigua i la qualitat de la font. Per tant, aquí estem bé. Una segona corona, que en el cas de les Set Fonts i el Pou del Roser, que ja depèn de l'extracció i depèn del tipus d'aquífer. Hi ha unes fórmules molt senzilles, seria d'uns 600 metres. I una tercera corona, que seria d'uns 1.500 metres. Però, esclar, si això ho poses damunt d'un mapa, no té sentit fer unes rodones. No té sentit perquè, esclar, la rodona grossa sí que ens agafa les zones agrícoles, que són les zones més delicades, però no ens agafa tota la zona de la recàrrega. Aleshores, no hi ha una... Torno amb el micròfon. No hi ha una metodologia clara per fer-ho. I els llibres de l'Institut Geològic i Miner Espanyol, que són els... Bueno, estan molt ben fets i són els que més o menys segueix tothom, diu, escolta, això que cadascú ho delimiti en funció de criteris hidrogeològics. I una miqueta la proposta que s'havia fet era de, hi ha la zona 1, que són aquells 50 metres, però això en aquest cas no juga massa, establir una zona 2, que sigui la de color taronja, on es limita, no la pràctica agrària, però sí que es vigila molt pel codi de les bones pràctiques agrícoles. No s'hi poden emmagatzemar ni fertilitzants, basses de purins, ni altres elements contaminants industrials que puguin contaminar l'aquífer dintre d'aquesta zona 2. I una zona 3, que sigui aquesta de color lila, molt més grossa, on, evidentment, està més lluny, on ja només s'exigeix que es compleixin les bones pràctiques agrícoles. Val?
Per què es relaxa el tipus d'activitat potencialment danyina sobre l'aquífer? Perquè s'entén que com més lluny està, més trigarà la contaminació a arribar al pou i es confia en la capacitat depuradora de l'aquífer. És cert que els aquífers d'Osona, sobretot els de la banda est, desnitrifiquen, tenen una capacitat desnitrificadora. És a dir, que el nitrat que hi ha dintre, de manera natural, es torna nitrogen gas i desapareix. El que passa que, esclar, això no és cap motiu per dir com que ja se'n van i seguirem posant. No. És com aquell que jo tinc el colesterol controlat, vinc a foie gras. No. No és això. A llarg termini aquesta desnitrificació ho rentarà tot. A llarg termini. Segle XXII, XXIII, XXIV. Si deixem d'aplicar purins. Vull dir que no és, sabem que existeix, però no és una solució per repenjar-s'hi. Per la qual cosa, és clar, jo sí que us puc dir, aquesta seria una proposta que lliga amb l'estudi hidrogeològic, és una proposta que caldria treballar-la i fer-la oficial, i després el que ja no sé jo és com realment vigilar tot això de les bones pràctiques agrícoles i tal. És més una qüestió de policia, no en el sentit reprimiu, sinó en el sentit de control, de deixonsis, que no, que, més que de gestió. Però tenir aquest perímetre de protecció establert d'una manera, diguem, ja legal, que surtin els plans hidrològics, penso que seria el pas administratiu que cal fer, que no comporta... Jo crec que és el tràmit administratiu és molt simple, no? Complicadíssim. Ah, sí? Bueno. Sí, bueno. Complicat. Sí? Ara ho expliquem. Expliqueu-ho, perquè crec que és la feina que us cal fer. Doncs jo, escolteu, us he fet un rotllo de gairebé una hora. Jo voldria acabar amb el rètol que teniu allà, que sempre l'he trobat una cosa molt bonic, és a dir, us dono l'aigua però no la feu servir de manera inútil, sigueu curosos. Jo crec que tot el que us pugui dir jo ja ho teniu escrit allà a la font. Que passa que, esclar, s'ha de saber llegir, s'ha de voler llegir i fer-li cas. Moltes gràcies a tothom, disculpeu que vagi... Jo m'enrotllo molt, no callo ni s'arraiga, ja ho veieu. Us agraeixo molt l'atenció i disculpeu el problema del... S'ha sentit bé, no? Sí. Doncs vinga, ja. Si voleu fer preguntes, no sé si tenim temps. Bueno, més que preguntes... i intervencions que potser amb en Pep no estem tant en contacte i realment la redacció de l'estudi no era només per saber d'on venia l'aigua de les set fonts, sinó que era perquè érem conscients del privilegi que tenim de tenir aquest aqüífer a Sant Julià i de com protegir-lo. El que va passar va ser que arran de l'estudi es va demanar a l'investigador, en Pep Masclar, que marqués aquestes dues zones, i aquestes dues zones són objecte d'una modificació del pla urbanístic que s'ha iniciat, d'una modificació, de fet, del sòl no urbanitzable, seguint les recomanacions de l'estudi. És a dir, aquest estudi no era gratuït, perquè, a més, bueno, va costar diners que va pagar la Diputació de Barcelona, però amb l'objectiu de poder fer evident aquesta protecció. Això ara, precisament, estem ja a punt de poder dir que podrem fer el primer tràmit, que és l'aprovació inicial per ple, després d'una primera exposició pública. Però el tràmit és complicat perquè, a banda d'això, engloba més coses. També, per altra banda, en la zona de protecció es vigila amb el tema de les captacions, perquè això és una cosa que, parlant també amb tu, es va dir que, sí, sí, sí. Que amb això també s'hauria d'estar alerta. I és una cosa que penseu que pel redactat de l'estudi em sembla que estem treballant des de l'any 2017, una cosa així, vull dir que, perquè inclou altres modificacions. Però sí que és important de tenir això perquè ens sembla que la responsabilitat dels que estem a l'Ajuntament és pensar en el futur del poble. I realment el futur és preocupant en el sentit d'aquestes analítiques que alguna vegada ha superat el límit. I per tant amb això hem de ser molt curosos. I a banda d'això... també hi ha, o sigui, a banda de tenir en compte tot el tema de l'estudi,
s'ha de dir que hi ha el tema del nou decret de dejeccions ramaderes, que això és un tema molt important, eh? Tot el tema que deies del pla de bons usos agrícoles, ara això ha evolucionat, i és que per primera vegada des de fa 6 anys s'esperava que el DARC publiqués un decret sobre la gestió ramadera i sobretot sobre els plans de dejeccions. I aquest decret està publicat, es va publicar aquest estiu, el juliol, i de fet, i ara parlo també amb coneixement des del Consell Comarcal d'Osona, s'ha convidat el DARP a que expliqui el decret. Finalment aquest decret s'ha publicat i és molt més estricte amb tot el que és el tema de les dejeccions. I això és una molt bona notícia perquè políticament la Generalitat durant molts anys no s'havia atrevit mai a publicar aquest decret. El decret ara està publicat, però no només això, perquè jo crec que som un país especialista en treure lleis i després no fer-les complir, sinó que precisament és que tot just aquesta setmana hi va haver la trobada tècnica de la taula sectorial per la sostenibilitat ramadera d'Osona, i allà, des del DARP, va venir la directora general, que és l'Elisenda Guillaumes, i des del DARP estan totalment determinats no només a que la llei estigui publicada, que ja ho està, sinó també a fer-la complir. Per tant... El concepte què és, dejeccions? Dejeccions ramaderes és tot el producte de la granja, els purins, els orins i les defecacions dels animals a les granges, dejeccions ramaderes. Per tant... crec que són dues bones notícies, però que no només es poden quedar en el tema legal, sinó que també el que és important és fer-les complir. Penseu que el decret té un seguit de mesures, com és, per exemple, el tema de l'anàlisi de sòl, que fins ara no estava incorporat i que crec que serà un abans i un després, és a dir, la mesura dels nitrats a les terres. Això són uns apunts polítics, si vols tu, però que són necessaris. Carlos, sabem tots que es veu venir a ploure i a les nits passen els tubes a canya tirant com poden. Com es podrà controlar això? Qui ho farà de controlar? Que no se n'hi tiri més al contra. Penseu una cosa, jo també arribo on arribo, però això ha de ser el Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca. I per altra banda, és a dir, això ara... encetaríem un altre debat sobre el control de les dejeccions. Però, per exemple, el tema de les cuves, això les volen controlar per GPS, per exemple. Vull dir que no és tan complicat, Salvador, de regular tot això. Per exemple, és la voluntat política. Qualsevol, no sé, podria fer fotos de quantes en passa i anar a algun lloc on determinar quantes n'ha vistes i a veure... si es pot enganxar un tio que passa de tot, perquè és que això es va amb molta punyeteria. Això, és a dir, per alguna cosa hi ha els agents rurals i per alguna cosa hi ha els funcionaris públics que són els que han de vetllar, perquè la denúncia d'un ciutadà és la teva paraula contra la d'un altre. En canvi, una denúncia administrativa feta per un funcionari, aquesta és la que val. El que es fa a les nits, perquè no se n'entén ningú. Bueno. I es poden col·locar cubes directament a la riera? No, home, no. Si jo veig un tractor que està abocant una cuba de purins directament a la riera... Ho pots denunciar immediatament, només faltaria. Què he de fer? Perquè això jo ho he vist. Tu has vist això? Sí. Doncs trucar al 112 immediatament, trucar als Mossos. La matrícula del tractor... I si pots fer fotografies. Jo ho vols. I fer fotografies. Això són casos molt greus. Això ja és un delicte mediambiental, És d'un delicte mediambiental, estem parlant. Doncs escolta'm, aquestes coses tracta de denunciar-ho, perquè és molt greu, Això són coses molt greus. En fi, ara ens estem... Això és un altre tema, És a dir, això és un altre tema. En tot cas, Pep, i respecte a l'aqüífer, alguna pregunta, alguna qüestió que volguéssiu demanar respecte a l'estudi? Alguna pregunta? Jo tinc una pregunta. La font de la Riera, des de Colat, per quedar, que vagi molt menys, i abans no ja va sempre. Perquè la vinya la van a canviar. Aquesta la puc contactar jo. No, és que és molt senzilla. O sigui, el que va passar va ser que la nova font de la Riera està en una cota diferent i està en una cota una miqueta més elevada i a més, abans de la font hi ha un pou de registre
i per tant, fins que l'aigua no arriba a un cert nivell, la font no raja, i com que aquest nivell ara és més amunt, abans rajava més i ara raja menys, simplement per una diferència de cota. I això ja ho sabíem quan es va fer el trasllat de la font, però és que, clar, quan una gran obra com el desdoblament de l'eix transversal afecta una font d'aquestes característiques, poder conservar-la tal i com ens l'havien heretat, donat els avantpassats, és, lamentablement, és gairebé impossible. Més preguntes? Més qüestions? No? Doncs escolteu, recordeu tot el tema de la Setmana de la Ciència. Demà, taller de fabricació d'un fonògraf a les 11 del matí al pavelló. Aquí teniu els actes. Juguem amb energia. La conferència del fons ceràmic com a reactor químic ho farà en Pep Madrenes. El taller de construcció d'un rellotge d'estels, etc, etc. Convidar-vos a gaudir molt de la Setmana de la Ciència i, de nou, un fort aplaudiment per en Pep Masplà, que ens ha acompanyat, i per aquest estudi tan interessant. Molt bé, Pep. Bona nit a tothom.